celebro aquesta iniciativa, celebro la continuïtat d'aquesta iniciativa, celebro que la Federació Catalana de Futbol, no només el seu president sinó tots plegats, doncs entenguin el futbol com alguna cosa més que la senzilla i legítima competició, que també hi ha de ser, sinó també com aquest nivell de transmissió i de baluart de valors que d'alguna forma és el que ens ha de fer més rics i més forts, sobretot amb els nens i nenes que avui són esponges i que reben i perceben d'una forma molt clara tots aquells missatges que els podem anar donant entre tots. Que com a màxim responsable d'aquestes iniciatives es té que garantir que es puguin fer, es puguin complir amb la garantia d'èxit. Només es veurà amb el temps, però aquest tipus de campanyes tenen èxit segur. Per què? Perquè ja el mateix fons de la campanya ja indica el que és. És el respecte, és la no violència, la verbal, la física, la de l'entorn, problemàtiques que tenim avui en dia que no sabem gestionar o no les gestionem bé. Hem de mediar, hem de dialogar, hem de prendre decisions i hem d'ajudar, sobretot hem d'ajudar els clubs, els presidents. Us tenim que ajudar. Avui aquí en aquesta sala tenim àrbits, tenim representant dels àrbits, tenim el representant dels entrenadors, el representant de l'escola d'entrenadors, tenim els presidents i directius més representatius del futbol lleidatà i tenim les màximes autoritats. Llavors jo crec que sobren paraules per amb això i crec que aquesta campanya no pot fallar. Crec que el futbol pot dir molt en aquest camí i iniciatives com la de l'EMST d'aquesta i evidentment la continuïtat d'aquestes iniciatives, si aconsegueixen, encara que sigui un percentatge, erradicar comportaments, mals comportaments, doncs al voltant dels estadis de futbol sala i sobretot al voltant dels nois i noies del nostre país, estem convençuts que entre tots estarem fent un pas important per aconseguir que el nostre país almenys sigui també referent i pugui ser un referent en quant als comportaments i en quant a la millora de la ciutadania del nostre país, perquè l'esport pot aportar molt, però si no ho regulem bé també pot aportar molt en negatiu.